La pesca recreativa és una activitat fortament arrelada a les zones litorals del Mediterrani. Però en un espai natural protegit, com el Parc Natural de Cap de Creus, cal regular-la per a fer-la compatible amb la conservació. La pesca recreativa és una activitat d'oci sense ànim de lucre. Les captures es destinen exclusivament a consum propi i no poden ser objecte de venda. Al parc hi ha zones on la pesca recreativa no està permesa. No es pot practicar a les reserves naturals parcials ni a la Reserva Natural Integral Marina. Tampoc es pot pescar des de terra a Cap de Creus i a Cap Norfeu, ja que són reserves naturals integrals terrestres i, per normativa, no es pot sortir dels itineraris senyalitzats. A les cales amb itineraris d'immersió lleugera, com la Murtra, Caials i Tamariua, on només és permesa la modalitat de captura i solta. Estan prohibits els esquers vius, els esquers que continguin productes basats en substàncies químiques perilloses per al medi natural i la captura de taurons i rajades. És obligatori marcar les captures tallant el lòbul inferior de l'aleta caudal per evitar la venda il·legal d'aquestes peces pescades. Les captures tenen límits: 5 quilos de peix, 2 quilos de cefalòpodes i 40 grotes per persona i dia. Si es captura un sol exemplar de pes superior a l'autoritzat, l'accés no és computable en el total. Algunes espècies poden tenir talla mínima, límit d'exemplars o veda temporal. Cal consultar el llistat a la web de pesca o del parc. Per pescar dins del Parc Natural de Cap de Creus caldrà disposar d'un permís especial. Aquest inclou formació ambiental i l'obligació de declarar les captures fetes. Caldrà prèviament tenir llicència de pesca recreativa i complir amb la normativa. A partir del 14 d'agost del 2026, per a realitzar pesca recreativa al parc cal disposar del permís especial. Consulta sempre la informació actualitzada al web del Parc Natural. Pescar amb responsabilitat vol dir protegir el futur del mar i dels seus habitants.